el que us explicarem ara és una miqueta una visió transversal de quines són aquestes tecnologies al voltant de la indústria 4.0. Existeix un document del Boston Consulting Group del 2015, hi ha molts documents que parlen de les diferents tecnologies, però que ens agrada força perquè dona una visió molt completa i transversal de les diferents tecnologies. Quines són aquestes tecnologies facilitadores de la indústria 4.0? Doncs des dels robots autònoms i els robots col·laboratius, que en parlarem, els sistemes de simulació, si estem parlant de digitalització d'empresa, la simulació és un element crític i precisament és un dels grans avantatges de poder digitalitzar les fàbriques i les indústries. La integració de sistemes, integració horitzontal i vertical, d'internet de les coses, internet de les coses en l'àmbit industrial, ja fa molt de temps que quasi totes les coses estan connectades a internet, però parlem de com treure un profit d'aquesta connectivitat en el món de la indústria. La ciberseguretat, que és una capa absolutament necessària i crítica també pel desenvolupament de la indústria 4.0. Les tecnologies al voltant del núvol, abans en parlaven algun dels ponents anteriors de la rellevància del núvol i com aquest núvol ha de ser dintre del món industrial. Els sistemes de fabricació additiva, 3D, etc. Els sistemes de realitat augmentada i realitat virtual, tots dos. La virtualització permet fer una sèrie de coses que abans no podíem fer. I, sobretot, la gestió dels grandíssims volums d'informació que hi haurà dintre de l'explotació d'Internet of the Things, de la indústria 4.0 dintre de les empreses. Anem a veure una miqueta el detall de cada una d'aquestes. Bé, la primera seria tot el món de la robòtica. La robòtica fa moltíssims anys que estan dintre del món de les indústries. De fet, la robòtica va ser un dels elements en aquesta tercera revolució industrial, estem en la quarta, però el que tenim ara és que hi ha noves aplicacions. Aquí, a través d'alguns vídeos, podem veure una miqueta diferents aplicacions. Aquí veiem robots autònoms dintre d'un magatzem que gestionen automàticament, en el moment que reben la comanda per part d'una compra, gestionen quins són els moviments que han de fer de les diferents estanteries i són els robots qui, seguint un itinerari, a través en aquest cas un camí amb codis QR, quines són les ubicacions que s'han d'anar desplaçant fins al punt on s'ha de preparar el picking i la preparació de les comandes. Aquests magatzems ja existeixen, estan totalment automatitzats i permeten la màxima eficiència en la gestió dels materials que s'han d'entregar finalment a nivell logístic. Aquesta és una zona amb la que funcionen sense cap intervenció de persones. Els robots s'autogestionen, no entren en conflicte a través dels sensors que tenen, permeten gestionar d'una manera molt eficient el magatzem i al final totes aquestes rutes d'entrega acaben en un punt, que és el punt del picking final, en el qual a través d'un sistema de supermercat les persones que estan preparant tots el picking final per les entregues agafen directament d'aquests magatzems i s'optimitza el temps des que es fa la comanda fins que surt del magatzem. Això és una tecnologia que no és nova, això són imatges de la fàbrica de DAM d'aquí del Prat del Llobregat i fa molts anys, ja més de 10 anys crec, que tenen implantats sistemes de robots autònoms que el que fan és que traslladen d'una manera automàtica i fan les preparacions de les comandes perquè a nivell logístic vagin cap a les expedicions en els molls cap als camions. També utilitzen els mateixos sistemes des de fa molts anys per la gestió interna de la logística, les matèries primes. I el gran salt ha sigut aquest, els robots col·laboratius. Els robots ja no són uns elements que estan fixes, són grans inversions fixes dintre les empreses, sinó que són robots que col·laboren amb les persones. A través de sensòrica, els robots ja no estan aïllats, ja estan en contacte i permeten facilitar la feina i la tasca d'aquestes persones. Faciliten-les, en aquest cas, les peces que utilitzaran a la línia de muntatge i participen en les diferents línies de muntatge depenent de quines són les necessitats. Com veieu, són robots que són àgils, que són mòbils, que es poden desplaçar i que s'adapten a les noves situacions. Aquí es pot veure una persona que està reprogramant en base a quins són els moviments i quines són les accions que han de fer en aquesta nova línia. Molt ràpidament es posen en marxa i s'integren d'una manera molt flexible a les necessitats de la línia. Si la línia ha de canviar perquè les necessitats de les comandes canvien, també aquests robots estan preparats per integrar-se d'una manera molt ràpida i eficient. Tenen temps de preparació molt curts i
aquesta flexibilitat que abans en parlava en Xavier. Hem de produir productes amb sèries cada vegada més curtes i productes diferents. Aquests robots s'adapten precisament a aquestes noves demandes en col·laboració amb les persones. No és la fàbrica que es munta al voltant dels sistemes robòtics, sinó que són els robots els que s'adapten a les noves configuracions de les línies. En aquest cas es pot veure com estan integrant epoxi dintre de la muntatge final d'una placa electrònica. Robots molt àgils i que permeten adaptar-se molt a les necessitats concretes que hi hagi a cada línia. Anem a la segona de les tecnologies. La segona de les tecnologies és la simulació. És probablement l'element crític en la virtualització de les fàbriques. En el moment que podem digitalitzar no només productes, sinó també processos, podem començar a utilitzar aquesta virtualització de la nostra fàbrica per treure el màxim de rendiment. La simulació és un dels elements que aporten més en la indústria 4.0. De manera que es poden simular tots els processos, integrat, per exemple, en elements de realitat virtual, i veure, abans de posar en marxa una línia productiva, què s'ha de fer. Aquí, per exemple, s'està modelitzant quin serà el lloc de treball, en el qual s'interacciona no només amb les peces, sinó amb l'ergonomia de la persona que ha d'interaccionar, amb les eines, per exemple, robots col·laboratius que també participen en aquest ensamblatge, i altres sistemes de manera que es pugui dissenyar el més eficientment possible. Aquí tenim una virtualització al 100% de tota una planta, en la que s'agafen dades i sobre les dades reals d'aquesta planta el que es permet és tenir totalment virtualitzada una fàbrica. Aquesta fàbrica, a l'estar virtualitzada, permet, per exemple, posar en marxa molt més ràpidament les línies, fer les proves sense tants requisits econòmics i de temps. En aquest cas, aquí tenim una virtualització, aquí és una fabricació d'una petita peça mecànica, a la qual la virtualització del procés el que facilita és que, abans de posar-ho en marxa, es simula com es fabricarà aquesta peça i en el moment de simular com es fabricarà aquesta peça s'optimitza el temps de fabricació i es minimitza el temps de posar en marxa els temps de preparació de la maquinària. O la simulació de tota la fàbrica en si, de tots els processos que existeixen dintre de la fàbrica, que permetrà treure el màxim de rendiment sense haver de fer aquestes proves directament sobre la fàbrica, que sempre és més costós i requereix més temps. Aquí estem parlant que aquesta virtualització ens permet tenir una fàbrica virtual exactament igual que la fàbrica que tenim física i ens permet fer tota la part de commissioning, tota la part de posta en marxa d'una manera virtual molt més ràpidament, molt més àgil i a menys costos. La següent tecnologia, o família de tecnologies, són la integració de sistemes IT. Una integració vertical i horitzontal, com deia abans en Xavier, i de fet hi ha una tercera variable, no seria com tridimensional. Aquesta tercera variable té a veure amb la vida útil del producte, totes elles. La realitat és que existeix poca integració de sistemes IT dintre de les empreses, dintre de les organitzacions a nivell departamental. De vegades hi ha problemàtiques en la integració de sistemes i molt més inclús quan estem parlant d'integració dels sistemes dintre de les cadenes de valor, tant vertical com horitzontal. Les noves tecnologies i sistemes d'integració IT permeten treure molt més rendiment d'aquesta integració a través de sistemes de MES, que estan connectats amb el sistema ERP, que permet de manera centralitzada tenir una informació molt més efectiva del nivell d'eficiència de la fàbrica i a través de l'OE ens permet mesurar quina és l'eficiència d'aquesta fàbrica i treure'n conclusions per poder fer decisions en com optimitzar la configuració de la línia productiva. També existeixen plataformes en l'àmbit del cicle de vida, plataformes col·laboratives que el que permet és tenir una visió molt més transversal de la vida del producte, des de la fase de disseny fins a la fase d'explotació o de postvenda o de desmantellatge, i que tota aquesta informació del producte ha de poder ser intercanviada col·laborativament entre tots els implicats des del disseny conceptual fins a la gestió de la postvenda d'aquell producte. Tota aquesta integració dona informació als diferents interessats en cada un dels moments del cicle de vida del producte i permet una major eficiència d'aquests sistemes, donat que tothom comparteix la informació perquè hi ha informacions d'una part del cicle de vida que són interessants per a una altra part del cicle de vida. I a més permet integrar tota la informació d'explotació per part de l'usuari final, del client, que és el que el client està fent amb tot aquell producte per treure, per exemple, informacions que ens permetin veure com hem de redissenyar el producte o com hem de gestionar d'una manera més eficient la postvenda del mateix.
La següent tecnologia seria la Internet de les coses. Internet de les coses des del punt de vista industrial. Internet de les coses ja existeix des de fa molt de temps, abans en Xavier ho deia, tots portem la part d'internet de les coses a la butxaca, però el realment rellevant és integrar-ho dintre de les empreses, perquè això li donarà molta potencialitat a dues grans tecnologies que ja existeixen des de fa molts anys i que, amb la connectivitat, permetran treure el màxim profit, que són la sensòrica, totes les tecnologies de sensòrica i totes les tecnologies envoltant dels sistemes encastats, dels embedded systems, intel·ligència encastada directament sobre cada un dels elements i dels productes. Què permet fer la internet de les coses industrial? Doncs gestionar la connectivitat de tantíssims elements que hi ha dintre de l'empresa és una cosa que ja s'està fent a tots els sectors i el que permet és connectar la indústria amb tots aquests dispositius interessats dintre de l'empresa i fora de les portes de l'empresa i, per exemple, gestionar, doncs, en aquest cas, la gestió de la flota navia, en aquest cas el transport, i que s'integra amb informacions, amb elements de gestió propis de l'empresa i també amb sistemes de gestió que poden ser externs, per exemple, del propi client per fer un seguiment de la vida del seu producte. Això ha de permetre molt la innovació col·laborativa, la millora de l'eficiència operativa, incrementar el rendiment econòmic i baixar els costos. La internet de les coses industrials ja s'està aplicant a sectors, per exemple, com el petroquímic, en el que s'està monitoritzant, per exemple, quina és la situació dels pous d'extracció o de les magnituds físiques, per exemple, dels sectors eòlics, temperatura, variables de vent, que permet una millor explotació del producte. I per totes les àrees de la cadena de producte, des de l'optimització dels sistemes, la possibilitat d'integrar-lo, la millora d'un servei postvenda dintre de tota la cadena de tota la vida del producte i, per suposat, millorar la capacitat de trobar solucions davant problemàtiques i millorar la seguretat. Una nova tecnologia dintre d'aquesta configuració seria la ciberseguretat. En diferents estudis que s'han fet per veure quin és el recorregut que han de fer la internet de les coses per realment tenir èxit d'implantació, hi ha dos grans reptes. El primer, se n'ha parlat diverses vegades, que és el de les persones, la formació, adaptar-se als canvis, que la formació estigui inclús preparada precisament per això, per adaptar-se als canvis. I l'altre gran tema, o una de les principals barreres, és la seguretat al voltant de tot això. Les empreses industrials són bastant receloses a que tota la informació de control de les operacions surti fora dels seus límits. I això és una cosa i és una por que s'ha de superar sí o sí. Moltes de les ponències anteriors parlaven que no estem parlant d'opcions, estem parlant de situacions que hem de donar un pas endavant, perquè si no ho fem nosaltres, ho farà la competència i, per tant, és un element de competitivitat. I es pot fer comunicacions d'una manera segura i d'una manera fiable. Com funcionen les tecnologies de la ciberseguretat? Bàsicament el que han de fer és monitoritzar en tot moment què és el que està succeint dintre de la fàbrica, a nivell de control dels processos, i quan sorgeix alguna alarma, identificada si pot ser una gestió maliciosa interna, un error o un ciberatac que ve de l'exterior, el primer que s'ha d'identificar són quins són els diferents actius que interessa monitoritzar i controlar i amb quina prioritat. No tots seran tan crítics com d'altres, prioritzar-los, identificar-los, i a partir d'aquí monitoritzar, implementar polítiques de visualització i de supervisió de quina és la situació. I en el moment que es vagin detectat diferents elements, veure si és un element normal del propi procés o si és un element que està provocant alguna criticitat. Analitzant cada un d'aquests dispositius de manera continuada ens pot permetre veure si aquests estan funcionant correctament i si hi ha alguna manipulació malintencionada o no, però que pot provocar un mal funcionament de la línia d'operacions, actuar en conseqüència. Com s'actua en conseqüència? A partir d'aquí es defineixen quines són les diferents alertes i les polítiques depenent de cada situació. Hi haurà situacions en les que requeriran d'accions personals, però la immensa majoria ha de permetre que sigui una gestió autònoma a través d'aplicacions internes i polítiques de ciberseguretat internes dintre de l'empresa o inclús de plataformes externes. De fet, en els últims temps, les companyies de maquinària i les companyies de seguretat IT de tota la vida, això ho vam veure recentment en el Congrés d'Internet of the Things, s'estan alineant i estan treballant conjuntament precisament per donar aquesta seguretat dintre dels sistemes de gestió dels sistemes productius.
Després tenim el cloud en si, el núvol, que també n'hem parlat. Aquest cloud ha de ser, ja el coneixem, tots estem al cloud i totes les empreses, de fet, estan al cloud i tenen coses al cloud. Però estem parlant d'un cloud diferent, un cloud industrial, en el qual té una sèrie de requeriments addicionals, per exemple, el temps. Estem parlant que s'ha de gestionar màquines en temps real i, per tant, els temps de resolta en molts casos han de ser de l'ordre de milisegons. I això és un gran repte. Això és un repte que la tecnologia ha de permetre solucionar. El cloud s'ha saltat un vídeo. A veure si el podem posar. Aquí el tenim. Totes les empreses estan connectades des de la pròpia indústria, la gestió, els equips del personal de l'empresa, el propi transport, la cadena logística, però aquesta digitalització i portar al cloud l'empresa digitalitzada i virtualitzada ens ha de permetre, per una banda, tenir molta més interconnectivitat amb altres sistemes que ja estan al cloud, propis de la pròpia empresa o d'altres empreses, que ens permetran capitalitzar molt millor les relacions que tenim en cada un d'aquests altres empreses que ara no només estan físicament, sinó que estan en l'espai del cloud i que ens permetrà oferir molts millors serveis, parlàvem una altra vegada abans de la servitització, molts millors serveis als nostres clients en base a tota aquella informació digitalitzada de l'empresa que està al núvol. Després tenim la fabricació additiva. Dintre de la fabricació additiva, les empreses ja fa un cert temps que estan o algunes empreses estan ja comptant amb les tecnologies de la impressió en 3D, fonamentalment per als processos d'I+D, de recerca, de preparació de prototipus amb un temps mínim. Això és una tecnologia que ja és coneguda, que ja portem força anys i que cada vegada ens ofereix més possibilitats. Per exemple, la d'impressió de peces mecàniques, ja no només estem parlant de peces plàstiques, sinó també peces mecàniques a través de fusió amb làser, i que el que facilita la fabricació additiva és bàsicament optimitzar molt millor quines tipologies de peces podem arribar a fabricar, coses que ni tan sols havíem imaginat que podríem, ni imaginàvem pensar-les ni molt menys fabricar-les. Inclús optimitzar, com en aquest cas, un sistema de la refrigeració dinàmica que té aquesta peça, és una màquina eina, doncs aquest procés de refrigeració, millorar i optimitzar els circuits perquè sigui molt més eficient en la seva utilització. El gran repte de la fabricació additiva és aquest que veieu ara aquí. Aquí es pot veure una mica el preu per unitat produïda i el número d'unitats produïdes. Aquesta és la corba de les tecnologies de fabricació tradicional. Òbviament, els costos per unitat tenen molt a veure amb les economies d'escala. El gran repte de les tecnologies de fabricació additiva, que no tenen aquestes economies d'escala, és a dir, costa pràcticament un que 1.000 unitats a preu unitari, és on està aquest barem. I a mesura i a mida que aquestes tecnologies aconsegueixen abaratir aquests costos, és quan encara serà molt més competitiva. En qualsevol cas, la fabricació additiva aporta 3 grans coses. La primera seria la possibilitat de personalitzar productes. Aquells productes adaptats a aquella necessitat concreta i fer productes pràcticament lligats a cada propietari destinatari final. La segona seria la possibilitat de dissenyar i fabricar coses que abans no podíem ni imaginar. I això parteix des del disseny de la peça en 3D amb els sistemes de CAD habituals o més tradicionals fins a la pròpia fabricació. I l'últim és la capacitat de descentralització de la fabricació. En el moment que nosaltres la peça no la tenim física, sinó que la tenim digitalitzada, podem decidir quan i on això es fabrica. El que pot viatjar són les dades del producte i es pot decidir si es fabrica a un lloc o a un altre i això pot tenir implicacions en la reducció de costos, per exemple, de transport o en la reducció de costos associats als estocatges necessaris. La penúltima de les tecnologies, o família de tecnologies, seria la realitat augmentada i la realitat virtual, totes dues. Què és el que aporten? Doncs, per exemple, poden aportar coses com aquesta, que es pugui gestionar el manteniment d'instal·lacions o dels propis productes a través de la identificació en 3D de quin és el producte que tenim físicament i en el moment que tingui qualsevol problema d'operació que virtualment vegi quines són les passes que ha de seguir el gestor, el tècnic responsable de solucionar aquella problemàtica i això, entre altres coses, el que facilita és ser molt més eficient i, per exemple, no tenir a tots els tècnics de postventa format en el 100% de les tipologies de casuístiques i de productes que ha de solucionar, sinó bàsicament que tingui un element, que és com un gran centre d'informació,
que en el moment, aquella formació que ha de rebre, la rebrà in situ en el moment en què necessiti aquella informació i no abans. Per tant, redueix molt el temps necessari per tenir personal format i en capacitat de solucionar les problemàtiques quan se les trobi. Aquest és un projecte de DHL i Ricoh, en el qual la realitat augmentada s'integra dintre dels magatzems, en el qual a través d'unes ulleres de realitat virtual reben directament la comanda i l'operari que ha de buscar el magatzem identifica quines són les diferents peces, el sistema li diu quina és la quantitat, on ha d'anar per agafar els següents elements per incorporar dintre del picking, es desplaça fins a aquella estanteria per recollir la peça amb les mans lliures, ja no ha de tenir ni tan sols una pistola per identificar, escaneja els codis segons els va incorporar dintre del llistat de picking a la fàbrica, a la cubeta que anirà fins al punt d'expedició i va passant pels diferents punts d'una manera molt més àgil, d'una manera molt més eficient i facilita que pugui fer altres coses sense haver d'estar escanejant contínuament amb una pistola, per exemple. Aquesta és una aplicació de realitat, en aquest cas virtual, no augmentada, en la qual es pot fer a través d'unes ulleres en 3D i, prèviament a la digitalització de la pròpia fàbrica, els operaris que s'han de formar per posar en operacions, en aquest cas d'una grua, dintre de la fàbrica, que aquesta formació la pugui fer virtualment, el qual facilita, per una banda, el temps necessari per la formació de l'operari, el cost i, sobretot, també el risc associat a la seguretat. És a dir, si a aquest operari se li cau això virtualment, doncs, òbviament, té implicacions molt més lleus o pràcticament nul·les, ara és que si ha de formar-se això fent-ho directament sobre la fàbrica. Permet millorar molts els temps de commissioning, de posar en marxa de les fàbriques i inclús testejar en situacions especials, com ha d'incorporar dintre del centre de control i quines són les variables que es trobarà dintre del test de gestió de la planta. L'última de les famílies de les tecnologies és el Big Data i els Analytics. Bàsicament, el que estem generant al voltant de la digitalització de les empreses i de les indústries és grans volums d'informació dels quals s'han d'extreure informacions de valor. Quin és el repte en aquestes tecnologies? El repte és processar totes aquestes informacions que permetin als equips que han de prendre decisions fonamentades en la realitat de l'empresa. Per tant, el Big Data i les tecnologies del Big Data el que han de fer és incorporar, per millorar l'eficiència, el control, reduir costos, el que han d'incorporar és tenir la capacitat de poder gestionar grans volums d'informació de grans diferents fonts d'informació a través d'internet de les coses, recollir totes aquestes informacions de les màquines i d'altres sistemes, centralitzar-les dintre d'un centre de control i, sobretot, poder trobar sistemàtiques, algoritmes, metodologies que permetin totes aquestes informacions, filtrar-les i aconseguir que aportin un valor fonamental per l'empresa. Menció també especial que en els últims temps un tema realment crític és al voltant de l'estandardització de les arquitectures. Hi ha com dues grans arquitectures, la IRA i RAMI, i que en l'actualitat s'està fent un esforç a nivell europeu per intentar integrar-les, perquè això no sigui una barrera, sinó que sigui una facilitació per desenvolupar el màxim de potencial de la indústria 4.0. Aquesta té una configuració més basada en dissenys funcionals, aquesta en capes més de gestió d'informació. La idea és que estiguin integrades en un únic estàndard i, de fet, en l'última fira de Hannover ja es parlava que s'estan posant molts esforços. Al final és aconseguir que aquesta diapositiva que abans en Xavier citava es pugui integrar dintre d'una empresa les diferents tecnologies en la mesura que l'empresa ho necessiti. Una indústria 4.0 no ha de ser una empresa que integri totes les tecnologies, sinó que ha de ser una empresa que integri aquelles tecnologies que li estaran portant valor. Si una empresa només integra Internet of Things, doncs és una indústria 4.0. Si integra la combinació, com hem vist, de realitats virtuals, amb sistemes de simulació, amb sensòriques, doncs podrà arribar més enllà. L'important és que vagi entrant dintre del procés de digitalització. Dintre de què és el que està aportant com a oportunitats les diferents tecnologies que us hem descrit, hi ha molts estudis des de la Comunitat Europea, el govern espanyol, el Col·legi d'Enginyers, Price, grans consultores, el Boston Consulting Group, Deloitte, etc. I totes fan un anàlisi bastant extens de quines són les oportunitats i els reptes. Si haguéssim de sumaritzar amb una d'única quina és la gran oportunitat, i citant exactament la frase tal qual la cita un d'aquests informes, és que la digitalització de les empreses genera capacitat de donar salts quàntics en el rendiment econòmic.
En quines àrees? En dues grans àrees. Primera, en creixement del propi negoci, i la segona seria en la millora de les operacions del propi negoci. Quins són els elements que ens poden aportar a nivell de nou creixement de negoci? Bàsicament en dues grans àrees. La primera és noves formes de monetització, de fer ingressos d'una manera diferent, i per suposat millorar la capacitat de fer recerca. En quant a la capacitat de monetitzar, digitalitzant nous productes i serveis, ens permetrà que la cartera de productes que tenim ara vagi més cap a la servitització. I això, òbviament, pot arribar a molta més clientela. La capacitat, òbviament, a través de la digitalització, d'oferir nous productes i nous serveis que no havíem ni tan sols pensat dintre de la nostra oferta. Aquests grans volums d'informació que tenim de tot el procés, poder-los oferir com un servei per millorar el servei que donem als nostres clients o per millorar l'operativitat interna de la pròpia empresa. Els productes cada vegada poden ser més personalitzats i massius, adaptats a cada necessitat concreta. Tenim molta més capacitat de capturar nous negocis amb el marge i crear-ne de nous que siguin molt més rentables per nosaltres. I, per suposat, augmentar la quota de mercat dels nostres productes actuals. O veient-ho des d'una altra forma de veure, si nosaltres no ens digitalitzem, el que passarà és que les empreses que sí ho faran, agafaran aquesta quota de mercat perquè oferiran més avantatges als seus clients. En l'àmbit de la recerca, podríem parlar de tot el que hi ha al voltant de la capacitat de desenvolupar nous productes a través de, per exemple, fabricació additiva i, sobretot, l'anàlisi avançat de dades ens permet integrar noves tecnologies, nous materials, inclús materials 4D, que poden oferir noves solucions als nostres productes que oferim als clients. A nivell de gestió de les operacions, bàsicament són dues grans àrees, la possibilitat de tenir una fàbrica intel·ligent i la possibilitat de millorar la planificació de la cadena de subministrament. En la primera part tenim la capacitat de fer una gestió predictiva dels actius, minimitzant quins són els temps morts que tenim d'aquells actius dintre de la nostra indústria. La segona és millorar la gestió i el control dels processos i minimitzar la variabilitat dels mateixos, per exemple, a través de la simulació. La gestió energètica, que és un dels factors importants, un dels costos recurrents més clars de qualsevol indústria, doncs millorar-lo en tot el procés de gestió energètic dintre de la indústria. Per suposat, la millora de la gestió de la seguretat, la simulació dels processos abans de posar-los en la versió física i treballar-lo més a la versió ciber, ens permetrà que la seguretat millori dintre de l'empresa. I a nivell de simulació de la producció ens permetrà dissenyar nous llocs de treball que interaccionin més amb els mecanismes i que siguin molt més eficients, per exemple, per tenir temps de canvi de maquinària amb un SMED, per dir alguna cosa, que sigui molt més eficient. En quant a la planificació de cadena de subministrament, doncs la visualització de tot el recorregut que fa aquesta cadena de subministrament i, a més, que ens doni informació més enllà de la posició, que és una cosa que ja coneixem de fa molt de temps, sinó tota una sèrie de variables que siguin realment rellevants, per exemple, amb un producte que hagi de mantenir la cadena del fred. Tenir traçabilitat de com és tota la cadena de subministrament i, per suposat, millorar la previsió de la demanda en base a les informacions que explotem de la indústria.